silenciosa que ens concretarà, ens ampliarà de com és aquesta mena d'associació entre insectes i pol·linitzadors i flors que necessiten ser pol·linitzades. Sense més, li donaré la paraula i hem pactat ja que al final deixarà un temps o quant per poder comentar, venir, fer dubtes. Estarà així disponible per nosaltres. Sí, sí. Vale. Doncs bé, ja m'han presentat. Jo us parlaré d'aquest tema perquè diguéssim que durant la meva tesi doctoral doncs vaig estar treballant sobretot amb l'estudi de mels i de pròpolis de Catalunya a través d'una ciència que es diu medicopal·linologia, que és la ciència que estudia els grans de pol·len que hi ha en les mels. Vale? Després veurem una... bé, gràcies per convidar-me i per la feina que feu, perquè és una gran fira. I començarem a explicar una mica el context d'aquesta relació, no? Perquè moltes vegades doncs, es parla de les plantes, però sense alguns pol·linitzadors, com la majoria que són els insectes, doncs no tindríem la reproducció d'aquestes plantes, de la majoria de les que estem parlant en aquesta fira, les medicinals, moltes d'elles necessiten i requereixen de pol·linitzadors per continuar el seu cicle. Vale? Perquè entenguem bé el context, hi ha un moment, diguéssim, fa uns 145 milions d'anys, en el qual es desenvolupen, apareixen les plantes amb flor, les angiospermes, i alhora apareixen els insectes com les abelles i altres anemòpters, com les vespes, les papallones, les mosques i els escarabats, els coleòpters. Això el que fa és que interaccionin de tal manera que facin una coevolució. Vale? Evolucionen conjuntament i es van afavorint uns amb els altres. En aquest cas, doncs, els pol·linitzadors el que obtenen és aliment de les flors, obtenen pol·len, nèctar i alguns altres productes que veurem, i les plantes doncs, tenen una pol·linització molt específica i molt concreta que els permet doncs, dispersar-se d'una forma més eficient. Bé, nosaltres, bueno, jo parlaré concretament del pol·linitzador que és l'abella de l'abella. D'acord? L'Apis mellifera és l'abella que nosaltres coneixem, de la qual s'obtenen els productes apícoles. L'abella de la mel i les plantes tenen una relació molt lligada. I no només produeixen, l'abella no només produeix la mel, que la mel prové del nèctar, sinó que hi ha altres substàncies que l'abella de la mel també obté de les plantes. D'acord? Per tant, tenen una relació molt lligada i una sense l'altra, doncs no podríem existir. L'abella de mel el que fa és, per exemple, amb el nèctar, que després parlarem més a fons, i amb uns altres líquids ensucrats, que són els exsudats, o ho processa, ho porta fins al rusc, i ho acaba emmagatzemant, i acabem obtenint la mel o els malats, en el cas de que l'origen del sucre siguin els exsudats. Les abelles també obtenen el pol·len, que el pol·len ja veurem més tard què és exactament, i fan el mateix, ho recullen i ho emmagatzem. I després també recol·lecten de les plantes resines, d'acord? Resines que també processen i les porten fins al rusc. Ui, que no m'està acabant de funcionar, no sé si... Les resines les porten també fins al rusc i el que fan és el pròpolis. Totes aquestes, la producció d'aquests productes que l'abella recol·lecta depenen de factors tan biòtics com factors abiòtics. Per tant, són una mica intermitents. Aquests productes, hi ha ciències que els estudien i estudien les parts fisicoquímiques, les
l'anàlisi superbiològic, que és això que us he explicat, l'estudi dels grans de pol·len. D'aquesta manera, tot el que pots fer és determinar quin és l'origen geogràfic i l'origen botànic d'aquests productes. Vale? En principi, l'origen botànic només del pol·len i de la mel, del pròpolis és més complicat a partir dels pol·lens, però el geogràfic de tots. I després hi ha també determinació de la part sensorial. Sí? Igual que un vi, com uns olis o uns altres productes, doncs amb les mels també es pot fer. Perquè entenguem, els que no estigueu familiaritzats amb el món de l'apicultura, a Catalunya i a la resta del món actualment, doncs les abelles es tenen en caixes, en ruscs, que estan dintre de caixes, i aquestes caixes tenen el que són els panells, que són mòbils i són extraïbles. Vale? Tu pots extreure i llavors no has destrossat tot el rusc per acabar obtenint el producte. L'apicultura la podríem dividir entre l'apicultura tradicional, que pot ser transhumant, és a dir, l'apicultor el que fa és transportar el rusc les floracions que li interessen. Si ara està florit, doncs ara comença a florir el romaní, doncs m'aniré cap al sud perquè no faran de fred, i si tinc estat a la primavera al Pirineu, doncs ara ja comença el fred i les abelles no faran res. Per tant, les moc fins avall. I l'altre són els apicultors estàtics, que tenen les abelles en un lloc estàtic i recullen el que tenen durant el moment que poden recollir. Després hi ha un altre tipus d'apicultura, que és l'apicultura humana, que és una apicultura més recent, però l'objectiu de la qual no és obtenir productes sí que acabés en aquesta altra tradicional, sinó que és més un servei ecosistèmic de monetització de les ciutats o inclús de divulgació del tema. També es poden obtenir productes, però no és aquesta l'opció. Anem a parlar primer de la mel, d'aquests productes d'origen vegetal de les abelles, començarem per la mel. I per parlar de la mel, doncs hem de parlar primer del nèctar. D'acord? El nèctar és una substància ensucrada que es produeix en nectaris, que són uns òrgans que tenen les plantes, i aquests nectaris poden ser florals, és a dir, estan dintre les flors, o extraflorals. No és el més comú, però pot passar. Els extraflorals acostumen a estar doncs, a les fulles, a sota les fulles o alguns folíols. Vale? Bé, el que fan amb nectaris aquests òrgans és filtrar d'alguna manera la saba i acaben diguéssim expulsant una mica de líquid ensucrat, del qual la majoria, el 70% és aigua i el 30% acostumen a ser sucres. Dintre dels sucres que hi ha al nèctar, la majoria són glucosa i fructosa, que són sucres simples, i sacarosa, que és un disacàrid format per glucosa i fructosa. Vale? Però després també hi ha altres sucres més complexos i altres composts, aminoàcids, proteïnes, minerals, etc. També podem trobar microorganismes, com llevats i bacteris, i pol·lens. Gràcies a això doncs podem determinar quin és l'origen botànic. Vale? El tipus de nèctar que té una planta, no totes les plantes fan nèctar. D'acord? I les plantes que fan nèctar no totes són útils per tots els insectes. Les plantes que fan nèctar, dintre de la mateixa espècie, normalment el nèctar és el mateix per tota l'espècie, no varia el tipus de nèctar. El que sí que pot variar pot ser doncs, la concentració, si hi ha més humitat o menys humitat. I es poden determinar els nèctars en tres tipus diferents, en els quals predomina la sacarosa, en els que hi ha valors semblants de sacarosa, glucosa i fructosa, i en els quals domina la fructosa i la glucosa. Entre, per exemple, els que dominen la sacarosa, doncs podem trobar els del trèvol, de les centaurees, de l'herba vivorera, el romaní, la sàlvia, d'acord? Certes plantes. De que tinguin els mateixos nivells, per exemple, la sacarosa, glucosa i fructosa, no n'hi ha tants, però trobem l'esbarzer o els geranis silvestres. I en els quals domini la fructosa o la glucosa, doncs podem trobar l'arç blanc, el dent de lleó, les borraines, la farigola o altres espècies. Això serà important, després ho veurem per la mel, però també és important pels pol·linitzadors que van a visitar. Normalment els nèctars que tenen elevades concentracions de sacarosa són flors pol·linitzades per papallones, arnes, abelles de llengua llarga o colibris.
En canvi, els que tenen concentracions de glucosa i fructosa més elevades són colonitzades per mosques, dípters, abelles de llengua curta, ocells passeriformes o ratpans. És difícil establir l'interès o sigui, l'interès, diguéssim, de mel·lífer d'una planta perquè depèn de molts factors. D'acord? No podem dir sí, el romaní és perfecte per les abelles, per els que sempre hi van. Depèn de factors ambientals, com pot ser la temperatura, les hores de llum, la humitat, del sol o atmosfèrica, i de factors biòtics i abiòtics, com poden ser les edats de les plantes, de les flors, els microambients de dintre una mateixa planta, les visites de pol·linadors, per exemple, una flor que hagi estat ja visitada doncs deixarà de produir més nèctar, i ja en produirà menys o menys concentrat, i en unes plantes que siguin dioiques, és a dir, que tinguin els individus masculins i femenins separats, com per exemple podria ser el garrofer, doncs les flors masculines i femenines poden produir nèctar de maneres diferents. Sí? Els més importants són la temperatura, la humitat atmosfèrica i la visita dels nidadors. A partir d'aquí, com podem calcular o aproximar el potencial mel·lífer? Doncs sabent aquesta producció de nèctar que hem vist, quina és la durada de la producció de nèctar? No serà el mateix unes flors que duren un dia excretant nèctar que les que duren doncs, 3 dies. El número de flors que té una planta, d'acord? No és el mateix. Encara que, per exemple, doncs, no sé, podem dir que la falç sigui molt interessant perquè produeix molt nèctar i molt interessant per les abelles. I hi ha dues plantes, però al costat hi ha un llimoner que no és tan interessant però produeix moltes més flors. Per tant, les abelles aniran a la planta que tingui més flors en aquest cas. Sí? I el mateix amb la quantitat d'exemplars. Doncs no serà el mateix un camp superextens ple de dent de lleó, que potser no és tan interessant, com podria ser doncs, un arbre de, no sé, de garrofer que sigui molt interessant, però només n'hi ha un i aquí hi ha un camp sencer, doncs les abelles aniran aquí. Per tant, és molt difícil fer aquest càlcul en funció de simplement de la planta. S'han de tenir en compte molts altres factors. Bé, un cop l'abella doncs, recol·lecta el nèctar, el que fa és l'introdueix en un primer estómac que té, que es diu PAP, en el qual aboca diferents enzims. Aquests enzims, principalment, el que fan és reduir els sucres compostos de més llargs, o inclús la sacarosa, que és un disacàrid, els redueixen a sucres simples, com la glucosa o la fructosa. D'aquesta manera, en el moment que s'hagi de digerir de veritat, perquè això no, aquí no ho estan digerint, doncs serà més fàcil de digerir, d'acord? I a nosaltres també ens ho veurem més fàcil ja de pas. Un cop han agafat el nèctar i li han posat aquests enzims, se'n van fins al rusc i el van regurgitant, el nèctar. Van regurgitant i li passen a les seves companyes a l'entrada. Doncs el passen allà, les abelles, un cop ja tenen aquest nèctar que li han passat, segueixen regurgitant i entrant i regurgitant, perquè d'aquesta manera el que estem fent és reduir la concentració d'aigua. Sí? Hem vist que hi havia un 70% d'aigua en el nèctar, amb un 70% d'aigua i sucre, fatal perquè se'ns produeix una fermentació, si ho tenim en un lloc. Vale? Per tant, necessitem reduir aquest percentatge fins a obtenir, elles ho redueixen fins a un 17-18%, 16%. Vale? Un cop ja tenen aquest percentatge reduït d'aigua, ja ho emmagatzemen dintre de les cel·les. Ho dipositen aquí i ho tapen, ho perculen, fan una capa de cera per un futur doncs alimentar-se quan vulgui. L'apicultor el que fa llavors és recol·lectar i robar-los aquestes reserves. Quines diferències hi ha entre el nèctar i l'abel? Doncs, com hem vist, doncs passa d'un 70% a un 18% i també canvien de sucres compostos a més simples. Això al final confereix diferents característiques a les mels. Sí? No totes les mels, abans hem fet unes píndoles, veig algú que estava per aquí abans, i hem fet una cata de mels, doncs heu vist que no totes les mels són iguals, ni de textura, ni de colors, ni de sabors. Hi ha moltes variants. No es coneix tant com podrien ser els vins, però existeix aquesta variabilitat, inclús molt més gran. Bé, doncs les mels que tenen un
percentatge més elevat de glucosa que de fructosa són mels que cristal·litzen abans i amb uns cristalls més grans. Per altra banda, les que tenen més fructosa que glucosa són més solubles en aigua. També això comporta diferències en el que seria la dolçor. La fructosa té una dolçor que és una dolçor que és més tardana, però és més intensa i més persistent, d'acord? Mentre que la glucosa és més ràpida i és més poc persistent. Dintre de les mels que tenen fructosa, doncs podem trobar les mels d'acàcia, les de pipirigall, que és una herba que es feia servir abans per farratge, igual que els trèvols o el cap. En canvi de glucosa, doncs trobem la colza, el que serien les versicàcies, la rabanissa, la dent de lleó o el girassol. Les preferències també per aquests sucres varien per les abelles. Hi ha un altre producte, que són els malats, que molta gent l'anomena mel, acostuma a dir-se mel d'alzina, mel de bosc, per exemple, però en veritat no és una mel com a tal. Per què no és una mel com a tal? Doncs perquè l'origen dels sucres no és de flor, no és floral, no és nectari, és de la saba de les plantes. Sí? Hi ha certes... després veurem com es produeix. El que fan és obtenir aquesta saba i fan el mateix procés, d'acord? Hi ha dos tipus de malats que podem trobar per norma general. Un en el qual l'origen d'aquests sucres ve d'insectes hemípters, sucradors, com els pugons o les xinxes. Aquests insectes el que fan és sucrar la saba i secreten un residu que és ensucrat, perquè en veritat el que ells aprofiten són els aminoàcids. No? Doncs aquests residus, que a vegades les formigues doncs, també poden aprofitar, recol·lecten les abelles i fan el mateix procés amb la mel. De quines plantes es pot obtenir això? Doncs de pins, abets, cedres, com els teixos, alzines, roures, acàcia, ginebrons, oliveres i garrofer. Aquest tipus de malat sobretot es dona més al centre d'Europa. Aquí tenim un malat que es produeix per un trencament vascular de la planta, sobretot en èpoques en les quals hi ha una elevada humitat i una elevada temperatura, sobretot estius molt humits, plujosos, doncs es produeix un trencament vascular del que connecta el fruit amb la planta, amb la tija, i aquest trencament produeix una emanació d'un fruit, que és la saba, no deixa de ser saba, que també és ric en sucres. Això es produeix amb alzina, roures, castanyers, garrofers i altres coníferes com els pins i els abets. Això confereix propietats diferents amb la mel. Tenen més minerals, més sals minerals, tenen sucres doncs, més trisacàrids i més disacàrids perquè no hi ha hagut el filtratge dels nèctars. També tenen més polifenols, tenen uns colors més foscos, un pH més àcid, un gust dolç però a la vegada amb tonalitats salades i uns aromes més torrefactes, més de cafè, més maltejat, no? Una cervesa torrada, d'acord? Aquí he vist abans unes parades que tenien mel d'alzina o malat d'alzina, doncs és això, d'acord? Si us ve de gust, ho proveu, perquè és interessant el contrast entre una mel i una mel, diguéssim, floral i aquests malats, sí? Després, hem parlat del pol·len, també. Mentre les mels i els malats el que fan és obtenir la part energètica per les abelles, el pol·len els hi confereix el que seria la proteïna, els aminoàcids i alguns eixos també. Què és el pol·len? El pol·len són les cèl·lules reproductores de les plantes amb llavor, d'acord? L'objectiu d'aquestes cèl·lules reproductores, igual que en els humans que volen tenir descendència, doncs és arribar als òrgans femenins i fecundar. Com fecunda, doncs es produeix la llavor, sí? Aquesta dispersió o l'arribada es pot fer per l'aire, dispersió, però també ho poden fer els insectes com hem dit d'una manera més eficient. El que va per l'aire es diu pol·linització anemòfila i el que va amb insectes es diu pol·linització entomòfila. Les abelles recol·lecten aquests grans
potes, amb unes estructures que es diuen corbícules, que tenen ja especialitzades en les potes, i se'n van fins al rusc, on també ho depositen en cel·les. Si abans de que ho depositin en cel·les l'apicultor doncs els posa una trampa davant del rusc, doncs aquestes pilotes se li cauen i l'apicultor recull i ho posa en un pot i és el que tu compres en un apicultor, en un supermercat o el que sigui. És un pol·len abans d'arribar al rusc. Si arriben al rusc i el dipositen es diu pol·len apícola. Per calcular, diguéssim, o per determinar el potencial pol·linífer d'una planta, doncs, depèn de la composició del pol·len, de les condicions meteorològiques, les hores del dia, algunes plantes recullen al matí, algunes altres recullen a la tarda, de la mida del pol·len, perquè els pol·lens són microscòpics, només els veuries amb un microscopi, però hi ha uns que tenen tamany de 6 micres i uns altres que tenen 100 micres. Això també varia. O la morfologia floral. No serà el mateix arribar a una flor que tu l'has d'obrir i has d'introduir-te i obrir-la, que una flor que ja està oberta i diu endavant. No? Doncs els costarà més obtenir el pol·len d'aquí. Per això també ja els impedirà. Cada flor o cada espècie en general doncs, tenen un color diferent de cada pol·len. Sí? I a part, cada boleta normalment és d'una sola espècie. Les abelles, quan van a recol·lectar pol·len, ho fan d'una mateixa espècie perquè ja tenen la tècnica doncs, per recol·lectar en aquell tipus de flor. Llavors, la boleta sempre té els mateixos flors. Tipus de color i d'espècies que s'aprofita el pol·len. Per exemple, doncs el pol·len de l'all és de color blanc, el dels colitxos de color groc, el del safrà és taronja, el de l'herba vigorera és de color violeta, com aquest. El de les estepes, dels cistus, doncs de color taronja. Hi ha una gran variabilitat. La majoria que comprem acostumen a ser de taronges i groguencs, perquè són de cistàcies, d'estepes. Bé, un cop les abelles emmagatzemen aquests grans de pol·len, no s'ho mengen directament. Elles el que fan és un procés de fermentació. Agafen el pol·len que ja està dipositat i el cobreixen amb una petita pel·lícula de mel perquè es donin unes condicions anaeròbiques, sense oxigen. En aquest punt intervenen els lactobacillus i alguns llevats que el que fan és fermentar la fermentació làctica del pol·len i això el que permet és que hi hagi un trencament dels grans de pol·len i que es pugui accedir als nutrients que hi ha dintre el gra de pol·len. Perquè el gra de pol·len té una estructura que es diu esporopol·lenina, que és la més resistent d'orgànica que hi ha al planeta, els grans de pol·len. Llavors, un cop hi ha hagut la fermentació, en 15 dies, doncs ja, això se li diu pa d'abella, d'acord? Qui és la seva font principal de proteïnes aminoàcids. Hi ha una diferència entre els nutrients que hi ha un cop hi ha la fermentació i després de la fermentació i en general el pa d'abella, per exemple, nutritivament és molt millor que el pol·len perquè els nutrients són més fàcils de assimilar. A part que el pol·len fresc, si nosaltres el volem assimilar el que comprem, si ens el mengem directament, estem assimilant d'un 10 a un 15%. Si li produïm un trencament mecànic, una modificació mecànica, podem arribar a obtenir d'un 80 a un 60%. Com podem fer aquesta modificació mecànica? Doncs abans d'ingerir-lo l'hem de deixar en remull. O si el menges amb un iogurt, doncs deixar-lo en el iogurt una estona. O si no, amb l'aigua durant una estona. Perquè necessitem que es trenqui la cada pol·len per poder assimilar aquests nutrients. D'acord? Clar, no tots els pol·lens tenen la mateixa quantitat de proteïnes. Hi ha les coníferes com el xiprer i el pi, que són molt pobres, les abelles ni ho agafen. Llavors tenim altres com el girassol, la sàlvia o la palmera de Tilera, que tenen més concentració de aminoàcids. Vale? Per últim, és important que seleccionem bé o que quan comprem el pol·len sapiguem d'on ve. Per què? Perquè és un producte molt greixós, és greixós i per tant és susceptible a enganxar contaminants. Vale? Les abelles això no ho saben, però són susceptibles a acumular aquests contaminants. Per tant, intentar, si comprem pol·len, doncs, si sabem de quin apicultor és i d'on té les abelles, doncs que estiguin almenys a uns 3 km d'un nucli urbà.
I per últim, bastant bé de temps. I per últim tenim el propolis, que com hem dit obtenen de resines de certs arbres, sobretot, perquè els arbres, amb botons florals o quan es fan ferides, el que fan és emetre aquestes resines que tenen caràcter antimicrobià. Sí, els arbres doncs, eviten el creixement de microbis en zones vulnerables per això, perquè no es produeixin infeccions. No? Les abelles això ho aprofiten, ho recol·lecten, ho barregen amb una mica de la seva cera, que produeixen per unes glàndules, i s'ho porten també a les corbícules fins al rusc. Per què es diu propolis? Doncs perquè el nom grec del propolis vol dir pro, que és enfront, i polis vol dir ciutat. Això ve de que en ruscs silvestres, doncs a l'entrada, s'acostumen a fer en troncs, doncs l'entrada pot ser molt regular i elles redueixen l'entrada d'aquest rusc posant el propolis per evitar l'entrada de paràsits més grans. Llavors, doncs els elles van dir, doncs, com que acostuma a estar a l'entrada, li posem aquest. Però també té altres utilitats. La fan servir i ho recobreixen per tot el rusc per l'interior, per tancar forats, per aïllar, per controlar la temperatura i la humitat, per impedir l'entrada d'alguns invasors, per reforçar l'estructura. Si tu tens una estructura ben estable, doncs, en casos de vibracions doncs, també això et beneficia. I aquestes propietats que hem explicat que tenen les plantes i que fan servir, les abelles també ho aprofiten. D'acord? Aquestes propietats antisèptiques i antimicrobianes doncs també les utilitzen per aïllar el rusc. També doncs, en casos de que hi hagi algun intrus que sigui d'un tamany molt gran com una rata i la maten, l'arriben a matar però no la van treure, unifiquen aquest objecte o el que sigui perquè no es podreixi i ho deixen allà unificat. Això ja els egipcis ho feien servir i les mòmies les empanaven recobertes d'aquest propolis per evitar la putrefacció. D'on obtenen les resines les abelles? Bé, no està molt conegut, de fet la majoria d'estudis són de Centroeuropa, aquí a Espanya hi ha molts pocs estudis. Amb el que jo he estudiat doncs, hem acabat interpretant que la majoria aquí són d'alzines, roures, castanyers, pollancres i pis, però hi ha altres arbres dels quals es pot obtenir. La producció anual acostuma a ser d'uns 150 o 300 grams, i hi ha una producció doncs, més elevada en boscos i en boscos de ribera o en llocs humits la qualitat és més elevada. Per què? Doncs perquè necessiten protegir-se més els arbres de les infeccions perquè són llocs molt humits. La composició principal és un 50% de resines i de bàlsams i un 30% de cera. Sí? Però ja s'han identificat fins a uns 300 compostos diferents en els propolis. És un camp bastant poc estudiat, que s'està estudiant cada cop més, però hi ha bastant desconeixement. També hi ha olis essencials, hi ha pol·len i impureses. Aquesta composició és variable, depenent de la vegetació que hi hagi en els voltants. També de les estacionalitats, si són estacions més humides, la radiació lumínica també diguéssim que degrada els compostos beneficiosos, per tant, si tenim un pot de propolis a casa, doncs sempre un espai on no li toqui la llum per evitar la degradació, l'altitud, la recol·lecció, el mètode de recol·lecció doncs, també afecta. L'aspecte del propolis és bastant variable, sobretot pel que fa al color i a la textura. Poden ser colors més terrosos o més vermellosos, o poden tenir textures més cristal·lines o més maleables, també depèn de la temperatura. Els humans doncs, també hem aprofitat. El que les abelles aprofiten de les plantes, nosaltres ho aprofitem de les abelles. Sí? Sobretot té un gran potencial a nivell medicinal, té propietats antimicòtiques, pels fongs, antibacterians, antisèptiques, antivirals, a nivell d'anticancerigen, també té propietats anestèsiques, si tu algun cop et poses unes gotes de propolis pur, no el que compres a la farmàcia, a la llengua se't queda la llengua adormida totalment i això s'havia fet servir interiorment. Totes aquestes propietats
humitats s'aprofiten per fer algunes tintures, sobretot de pròpolis. Si els hi podeu comprar algun apicultor, doncs serà millor que millor. Si les compreu a la farmàcia, no seran tan bones, perquè tampoc saps d'on ve el pròpolis al final. També es barreja a vegades amb mel, es fan sabons, es fan caramel, vull dir que està, és bastant usat a nivell industrial. Pot comportar contraindicacions, per tant, primer, doncs, jo no sóc cap metge i tot això s'hauria de consultar amb un metge. Però bueno, jo m'administro a mi mateix i quan tinc una mica de mal de coll, em foto unes gotes i ja estic curat i el dia següent ja estic com un robot. Va, hem vist així doncs, tots els productes que poden obtenir les plantes. Hem vist les plantes sobretot per produir melats o per obtenir melats i les plantes per produir pròpolis, però anem a indagar una mica més el que són les plantes mel·líferes per obtenir nèctar i les plantes pol·liníferes per obtenir pol·len, d'acord? Una de les famílies més importants a nivell apícola és la família de les fabàcies, les leguminoses, sí? Dintre d'aquesta família doncs, trobem moltes espècies ruderals o espècies que creixen en camps, com els lots, els lotus, els trèvols, el melilotus, l'onobriquis, el medícolo també, el fals, algunes arbustives, com les botges, la botja de fulla gran o la fulla petita i les veces. No sé si, bueno, de trèvol i de alfals es poden trobar mels monoflorals, en canvi de les altres doncs, acostumen a estar barrejades amb altres tipus de mels i pot ser que la trobis com a mels de prat. Vale? Sí, no he parlat abans de les mels monoflorals i les mels multiflorals, però la diferència entre unes i altres és que les mels multiflorals doncs, tenen una mescla de nèctars, l'origen del nèctar és vari. En canvi, les mels monoflorals, el nèctar principal, hi ha un nèctar principal, hi ha una floració principal del qual s'ha obtingut el nèctar. Els percentatges varien en funció de cada espècie. Això es calcula a través del pol·len, que és el que la ciència aquesta que us explica. Una altra de les famílies molt interessants són la família de les lamiàcies, la majoria de plantes aromàtiques. Trobem el romaní, la farigola, el cap d'asa, el rabo de gato, l'herba de la feridura, les sàlvies, la sesolida també estaria dintre d'aquest grup. Totes aquestes plantes són molt interessants per les abelles i moltes d'elles s'obté doncs, amb el monoflora. Les més conegudes potser són les de farigola i les de romaní, però també n'hi ha de sàlvia, hi ha mel de cap d'asa i mel d'espígol inclús també. Sí, sí. De tot això hi ha mels monoflorals, d'acord? Les rosàcies també són molt interessants per les abelles. Aquí estic parlant jo de l'abella de la mel, però també són interessants pels molts altres pol·linitzadors, d'acord? El que passa que l'abella de la mel és un pol·linitzador que es diu generalista, que quasi bé va a tot el que li posis i pugui entrar, ho agafa. Aquí trobem el que serien els arbres fruiters, com els ceguers, tots els prunos, els ceguers, la prunera, també les comeres, els ametllers, els esbarzers. Els esbarzers tenen una cosa interessant, és que floreixen més cap a l'estiu, en una època en la qual potser al Mediterrani doncs, no hi ha tantes floracions, per tant és molt interessant a nivell de pol·linitzadors. També trobem l'as blanc o el que seria el nesprer. I una de les altres grans famílies són les asteràcies, les compostes, com pot ser doncs, la xicòria, la calcida blanca, els taraxacums, la dent de lleó o el girassol, que tot i ser cultivat doncs, també té molt d'interès. També trobem alguns tipus de cards, com el card marià o les centaurians, que és una altra herba que creix també així, a vegades algunes espècies més boscanes, altres més ruderals. Les brassicàcies també són molt interessants i sobretot la rabanissa, perquè la rabanissa és una de les herbes que quasi
va estar florida durant tot l'any. Ara comença a tornar a florir i floreix en època en la qual no hi ha altres coses. Per exemple, el romaní també és interessant perquè a vegades fa dues florides a l'any. Floreix ara que ve cap a l'hivern i potser a principis de primavera o depèn com es pot estar florint durant tot l'any. Aquestes plantes són interessants per plantar perquè és això, proporcionen doncs, nèctar i recursos durant tot l'any. Dintre de les boraginàcies trobem espècies com l'herba vigorera, que també és una herba ruderal, molt interessant. Diuen que algunes doncs, poden contenir àcid pirrolidicidínic, que pot ser una mica tòxic, però hauries de menjar moltes quantitats, per tant, cap problema. Les borraines també són interessants. Dintre de les ericàcies doncs, trobem els ducs, el bruc d'hivern, que és l'erica multiflora, o els grups que són més de primavera, el rododendron, que és més d'alta muntanya, que també se'n fa melma floral, o el cirerer d'arbós, que també està florit ara, o d'aquí uns mesos florirà. L'interessant d'aquestes plantes és això, que floreix molt tardanament. Normalment no s'acostuma a tenir mel d'arbós, però n'hi ha. I abans a les píndoles endobotàniques n'hem provat una, i és una mel que si teniu l'oportunitat us recomano que la proveu, perquè és molt peculiar, té un sabor bastant amarg, un retrogust amarg, i dintre de les grans doncs és peculiar. Els tarongers, la ruda, el tiler, la malva, l'esparreguera, els alls, algunes apiàcies, umbel·líferes, la heura, que també floreix ara cap a l'octubre. Espècies que només tinguin interès pel seu pol·len, doncs trobem algunes liliàcies com les porracines, els espodelus, fistulosos, tot el que són les estepes, els tistus, tot això són molt interessants a nivell pol·línic, de fet és de les més interessants. Algunes papaveràcies com la rosella, algunes fagàcies arbustives com les gatoses o les argelagues i inclús l'alzina, de l'alzina també poden obtenir després hi ha plantes exòtiques que també tenen interès, tot i que siguin exòtiques, doncs, per exemple, la robínia pseudacàcia, que és la que s'anomena normalment acàcia, mel d'acàcia, tot i que no és una acàcia veritable, doncs, és una planta invasora, però és molt interessant. Igual que els esquinus o l'ailactus, que és una planta molt invasora, però els pol·linitzadors, doncs, per ells és interessant. Els eucaliptus, que aquí potser a Catalunya doncs, no causa tants problemes, però potser cap a Galícia o Cantàbria doncs, sí que té un problema dels ecosistemes naturals d'allà. També es pot produir mel. El fals castanyer o les palmeres. Després hi ha el cas del castanyer i del garrofer, que tant poden produir mel com malat, d'acord? I tenen característiques diferents, com hem vist abans, doncs es podria mirar a través de la salinitat. I el cas dels salzes i dels aladerns, que són dues espècies que floreixen molt a principis de primavera o a finals d'hivern, i per tant, encara que produeixen nèctar, són els primers recursos que obtenen les abelles després de sortir de l'hivern, que no han tingut rei amb menjat reserves, per tant, aquest nèctar ja se'l mengen directament, ja no l'emmagatzemen quasi ni en forma de mel. Per tant, no es pot trobar, o quasi no es troba mai, mel d'aquestes dues espècies. Bé. I per acabar, doncs, us volia ensenyar uns resultats que vam treure de la tesi doctoral que em semblen interessants com a conclusió. No? Dintre de les mels no urbanes que vam analitzar, doncs, es van detectar molts pol·lens d'espècies arbustives. Això remarca la importància d'aquests espais, de les brolles, de les màquies, no? D'aquests espais intermedis entre el bosc i el prat que potser s'estan perdent perquè diguéssim que el bosc està guanyant molt de terreny a Catalunya últimament i doncs són interessants també. I d'aquí doncs són interessants a vegades els incendis. Els incendis no sempre són una cosa negativa, a més en el clima mediterrani, en l'ecosistema mediterrani és una cosa natural l'incendi. No? I després d'un incendi hi ha una successió secundària que permet el creixement d'espècies com els brucs, les estepes, el romaní, que són interessants pels pol·linitzadors. A canvi, un bosc tot d'alzines o de pins per pol·linitzadors no és tan interessant. Per tant, aquests mosaics de diferents ecosistemes són molt, molt interessants.
També es van detectar grans percentatges d'espècies herbàcies, la majoria de les quals cultivades silvestres, el que indica la importància dels cultius per als colonitzadors. Són els grans cultius com poden ser de girassol, de colza, o inclús de trèvols o de farratge, quan ja han fet flor, doncs són molt visitats per colonitzadors. Això ens indica la importància d'evitar l'ús de pesticides i herbicides, perquè si els colonitzadors ja aniran igual, si nosaltres ho ruixem, el que acabem fent és putejar aquests insectes. No? Per tant, l'ús de l'agricultura ecològica o integrada d'alguna manera és important per això. Després també és important l'ús de mosaics i moltes d'aquestes espècies també són espècies rurals que creixen en els marges de camins o dels horts. Per tant, també és important mantenir aquest tipus d'ecosistema, aquests marges, evitar l'ús d'herbicides per treure tot això. Sí? Per altra banda, a les mels urbanes, que també vam analitzar, mels urbanes de Barcelona i de Viladecans, doncs van detectar les mels urbanes també es va detectar presència d'espècies exòtiques i, tot i que siguin exòtiques i invasores, doncs almenys doncs, tenen un benefici per algú, no? A les mels urbanes es va detectar grans percentatges d'herbàcies i d'herbòries i dintre les herbàcies també es van observar grans de pol·len de taxons diguéssim ruderals, com els que hem vist abans, no? Algunes herbàcies d'aquestes doncs també es detectaven dintre la ciutat. Per tant, tornem a la importància d'evitar l'ús de pesticides i d'herbicides en ciutats. Que podem dir, però la ciutat no passa res, doncs no, sí que passa. Perquè moltes d'aquestes plantes que creixen, que s'anomenen males herbes i que tenen també interessos, doncs que ja ho estem veient durant tota aquesta jornada, doncs també són molt interessants pels colonitzadors. Es va detectar una baixa concentració de taxons arbustius, per tant, doncs, si es planteja que seria el creixement o la plantació d'espècies en les ciutats, doncs es pot replantejar i fer que siguin espècies doncs, amb més interès, igual que les espècies lianoides també hi havia molt poques. Per tant, si es planteja doncs, la implantació de molts vegetals, doncs es poden implementar amb espècies interessants, com pot ser la heura, o el partenociscus, o les bonicenes, d'acord? I ja està. Fins aquí. Moltes gràcies. Establerts per llei, que venen regulats per la Unió Europea o per mels sobretot. El problema és que estan regulats per mels europees i dintre d'Espanya doncs, no va participar prou o no sé com va funcionar, que les històries que només van aportar mels de Romania, en principi crec, i per tant les altres tipus de mels doncs, tenen uns barems X però que no són de mels d'aquí la zona. I bueno, en resum, és que hi ha uns barems que estan establerts i no depenen, o sigui, no són iguals per cada espècie. És a dir, la mel, per exemple, de les labiades, com el cap d'asa o del romaní, són mels que tenen molt poc percentatge de pol·len
perquè la conformació de la flor el que fa és que no hi, a part de que no produeixen molt pol·len, no els hi, no arribi al nèctar tot aquest pol·len. Per tant, el percentatge potser d'un cap d'asa podria ser un 12%, o d'un romaní inclús un 7%, però per altra banda, doncs, el percentatge d'un casteller, doncs, per dir que és una merda casteller, pot arribar al 80%. Vale? I entre aquí doncs, hi ha tota una gamma per cada espècie, hi ha uns estudis que s'han fet i s'ha determinat. Però bé, falta una regulació més ben feta, perquè no està molt establert, inclús això pot variar dintre del mateix territori. Dintre de Catalunya, la mel de romaní feta al Perelló no serà la mateixa que feta no sé, més amunt, vale? Perquè hi haurà altres espècies que estaran colindants i per tant doncs, estan associades i potser un lloc, això no se li diu mel monofloral, però aquí és la mel monofloral de romaní que hi ha. Falta fer una feina molt grossa a nivell de mels, a nivell de, si vols, d'Espanya o de Catalunya o el que sigui. Falta molta feina. No. Hauries de mirar el que són els percentatges, si compleix això bé. Després també hi ha la part organolèptica, que és important, perquè a vegades doncs, tu pots tenir un 12% de nèctar de romaní, però tens també un 30% de mel de nèctar de farigola, i el nèctar de farigola el que et fa és emmascarar els aromes, inclús el color, de la mel de romaní. I trobaràs una mel de romaní que és d'un color més àmbar i d'un sabor més fort, i per tant ja no la podràs anomenar mel de romaní perquè ja tampoc et compleix els altres requisits. Vale? Llavors són els tres pilars, és el químic, el melisopalinològic, el del pol·len i l'organolèptic. Més preguntes? Les abelles no diuen, bueno, com que això és un malat, doncs el posaré al fons a l'esquerra i com que això és una mel, el posaré cap a la dreta. Ho fan com si fos directament una mel, és a dir, processen igual. No... Per l'apicultor et refereixes o...? Això, igual que una mel monofloral, això funciona de la següent manera, és a dir, l'apicultor, si vol obtenir un tipus de mel, doncs de romaní o malat, col·loca el rusc ja en un punt on sap que hi ha aquesta floració. Sí? Llavors, en el moment que hi ha la floració, les abelles van recol·lectant, ho van posant en els seus panells, i l'apicultor, quan veu que s'ha acabat la floració, obre la caixa, treu els panals i doncs, centrifuga i obté la mel o el malat concret que li interessi. Si no li interessa obtenir cap tipus concret, el que fa és a finals d'any ho recol·lecta tot, ho barreja i tens una mel multifloral. Però és, diguéssim que és feina de l'apicultor, no de les abelles, obtenir una mel monofloral. Si hi ha presència de pol·len, el que passa és que és molt inferior. I sobretot és molt inferior en els malats de la ruptura vascular. En les que són malats de més d'insecte, potser sí que hi ha més presència de pol·len, o d'una altra cosa que es diu elements de malat, que són espores de fongs, per exemple, o algues, perquè creixen a la pròpia planta, quan està la supuració està en la planta, doncs allà creixen i tens aquests altres elements. Però en el cas dels malats que es produeixen aquí a la península, són baixos en pol·len i en elements. Volia aprofitar, Pau, la teva part final de la ponència parlant de la importància de humana en la conservació de les abelles, no? Sobretot en l'aspecte esment, el tema dels pesticides i productes de l'agricultura. Més enllà d'aquesta
mosaic, no? petits cultius, doncs tenies una hectàrea d'una cosa, una altra hectàrea d'una altra cosa, i entre mig tenies feixes i bancals o marges en els quals hi creixien herbes silvestres, no? Doncs que a part de ser alimentàries, doncs també positives pels agricultors i per les abelles. Clar, això hem passat a tenir uns monocultius extensos en el qual en quilòmetres i quilòmetres doncs només hi ha una varietat. Això el que estàs fent és diguéssim, una deficiència nutricional pel pol·linizador perquè només pot obtenir recursos d'un tema. A part que després, aquests monocultius, doncs, com que estàs explotant moltíssim el terreny, has de posar fertilitzants, has de posar pesticides i herbicides, un altre cúmul, no? I bé, després espècies invasores, com pot ser la vespa asiàtica, tot això doncs, també és una altra pressió que hi ha dintre del pol·linizador. És un acúmul de circumstàncies doncs, que fan això, pèrdua d'hàbitat i de... Teniu alguna pregunta més? L'eficiència potser és d'un 80% o un 70% i en canvi doncs, li fots un xurro químic i l'eficiència és un 100%, el que passa que després això té unes repercussions negatives, no? Perquè també acabes malmetent o no acabes tenint un producte pitjor. Jo crec que és com en tot, no? És a dir, la gent vol rapidesa, pocs problemes, ficar una cosa i que s'acabi i no vol preocupar-se d'estar sobre i treballar-ho d'una manera més holística d'alguna forma, no? Jo crec que va més per aquí que una altra cosa. Més pel tema de la barroa i aquestes coses, no? Suposo que... Sí. O sigui, per exemple, també havia llegit que el pròpolis doncs, sí que es feia servir per com a nivell d'algunes plagues, doncs amb una espècie de tintura o macerat amb oli, podia ruixar dintre del ruix d'alguna forma per evitar la barroa, però no hi ha massa, no hi ha massa investigat, de veritat. Sembla que ja tanquem aquí. 8:00, la cloenda de les sessions i de jornada. Gràcies per haver vingut, gràcies a tu, Pau, també, i fins al proper any. A reure.